Res, nosaltres ens diem Refugi i el que us farem és cançons amagades. I començarem amb la primera cançó amagada, una cançó de Joan Isaac, que es diu Però prefereixo els teus ulls. Jo he vist sirenes dansar amb fils de lluna i dofins i el sol morint, però vist a punt, però prefereixo els teus ulls. Jo he vist la mar infantar els vents que mouen el món i el ple inquiet del navegant, però prefereixo els teus ulls. Jo he vist les mans dels amants rompre les urpes del temps. La cançó catalana, tot i que va ser més que res una cosa d'artistes solistes, també hi havia grups. Això dels conjunts de fet va començar amb l'esclat de la música pop al principi dels 60, però fins aleshores generalment hi havia orquestres i solistes. La cançó catalana es va caracteritzar sobretot pels solistes, però hi havia conjunts també, hi havia grups, hi havia grans grups. Potser el més famós va ser La Trinca, un grup humorístico que segurament coneixeu tots o gairebé tots, però no farem cap cançó de la Trinca. Farem una cançó d'un conjunt que no va ser tan popular, tot i que feia unes cançons precioses, molt maques. Concretament aquesta que farem es diu Flors de Baladre i era d'un grup de la Catalunya insular, de la illa d'Eivissa. Veure un altre color nou